Hola! Hola, jo sóc el Pep. I aquest és el meu jardí. Què ha passat? Ai! I tu d'on t'has sortit? Encara ets menut! Ai! Ai! Què dius? Que no? Que no pot ser, home! Ai, no! No, no! Ai, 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 ai! Però una cosa sí que la sé fer, ja veuràs. A la una, a les dues i a les tres! Oh! Oh!